Hola a tots, com esteu? Us vaig explicar com fem uns guants de protecció de raspall, per a jugar a raspall. És molt senzill. En primer lloc us vaig a dir els materials que anem a utilitzar. Uns guants de llana, que per això són un poc més transpirables. Anem a gastar este esparadrap marró, que s'apega millor. Després un poc de cartó d'este que és finet i és molt maleable i flexible, que pots trobar en la caixa de cereals, en les caixes de medicaments, etc. Unes tisores per a tallar este cartonet, i després també podem utilitzar el tesamoll, que és esta esponxeta que podem ficar en la punta del dit. Jo en principi no vaig a gastar-lo, seria ficar-lo ahí, és autoadhesiu, però jo no vaig a gastar-lo. Vinga! Anem a ficar-nos en marxa. Estos guants és bo fer-los perquè després anem a gastar-los molt, en tota la primària i també en ESO. L'únic que potser a mitjan primària haurem de canviar-los perquè els xiquets ja els hauran crescut les mans, però en fem uns altres nous. Anem a ficar este cartonet que ja tinc ahí doblat, i anem a ficar-lo, i també tinc aquestes tiretes, i anem a ficar-ho així, de manera que després puguem apegar-ho. 4 per guant, així. El dit polze no fa falta, ja tenim aquests 4. És important ficar-se el guant, perquè si no me'l fique, què passarà? Que si ho feu els pares a soles sense els xiquets, quan ho feu, potser apreteu massa i li podeu estrangular el dit i després el guant no li entrarà al xiquet. Mireu, veus? Fique així i així. I després què faig? Ara apegue per un costat, veus? I apegue per l'altre. I ja està. No fa falta més. Perquè els coixinors després són com si foren una armadura. Alguns heu ficat massa esparadrap i com si fos una armadura. Entonces, tenen que ser un poc flexibles i que els xiquets puguen tancar la mà, agarrar la pilota i tot. Al final van superprotegits i el que volem és protegir de la raspada. La pilota, anem a jugar en una pilota de goma espuma i com a molt de badana, no anem a jugar en una de baqueta. Que això sí que seria de pedra, diríem. Com vegeu, que ràpid és i que senzill. Doble. I ahí. I vaig fent-ho més flexible. Ara, evidentment que podria ficar alguna tireta així perquè agarrarà millor. I ja ho tinc més protegit i més, que s'agarra un poc més. No cal que queden perfectes, no s'agobieu. Només per el fet que es feu en ells, els xiquets estaran supercontents. Mira el que m'ha fet mon pare, mira el que m'ha fet ma mare. I després quan juguen és fàcil que potser algun didal el pergue, però no passa res. Se torna a ficar més esparadrap o que se solte o alguna i ja està, això és continu. Quan vagin a casa, se revisen el guant i ja està, no passa res. Vegeu? Ja ho tindria. El dit polze no fa falta. Com vegeu ara ja tenim els didals i ara anem a ficar així un poc de protecció en la palma de la mà. Per això agarre el cartonet que el fique així i així està este esparadrap que és un poquet més ample. I l'ha tallat en les mans, fixeu-se que fàcil és, vaig a acurtar-lo que encara me la fa massa gran. Ahí, vegeu, s'estira i se trenca ràpidament. Vaig a ficar-lo així. Puc apegar-lo primer, si acas. I millor. L'apegue ahí i per les vores ho tinc lliure i apegarà a les mans. Ho vegeu? Allà al guant, volia dir.
així, ho tinc així, i en això me sobra, no me fa falta ninguna gran ficada d'estes. En este que m'ha sobrat, puc agarrar per ahí, sense apretar massa per no estrangular, recordeu. Així ja tenia la tatireta per així, i el mateix, per l'altre costat. Important, recordeu que el guant el tinc ficat el xiquet i la xiqueta, i així no estrangulareu, perquè després, quan se'l lleve i vulgui tornar-se a ficar, quan se'l fique per primera vegada, si no li l'heu fet així, doncs no li entrarà la mà. Mireu que bé ho tenim. I en aquestes tiretes, mira, agarrem i apeguem el didal, podem apegar-lo així, també. Ahí al guant, a la palma. I mireu com s'apega. El mateix podem fer per este costat, un poquet, per així, i que se quede més ben agarrat. I així també. La pegue bé. Ara, el mateix, mireu que fàcil se pot trencar. Només. I 4. Fique ahí, m'agarra el didal i m'agarra la palma de la mà. Lo mateixet, el didal i la palma de la mà. I així veure que me falten estos, també. Ahí. I ja tindríem el nostre guant, ja no fa falta més, ja no faria falta més, mireu, el guant. No faria falta ficar-ne per així baix, perquè si no, ahí en el canell, en la munyica, estrangularíem i ens costaria més entrar el guant. Per això a vegades jo als vostres fills els he tallat per ahí quan han vingut de casa perquè puguen per almenys entrar la mà. Este seria el bàsic, no fa falta més, d'acord? I en l'altra mà faríem les mateixes accions. Moltes gràcies i amunt la pilota valenciana, amunt el raspall.